Pol, fes un som-hi. Som-hi! Amunt! Un menut bebibor. Un menut bebibor. Darwinisme, social-capitalisme brutal. Utilitzar l'ordre del dia d'un sistema que fa mal. Una gestió moral, el govern neoliberal. Europa és d'Amèrica. Hòstia, aquesta està guai, no? D'alguna forma, que pretenen imposar la norma. Salvatge que hi ha, si el poble ajuda els altres, no sobreviuran. Des de dalt, mentides homicides, tothom vol prendre mides, desconfiança habitual, democràcia fatal, la fal·làcia més real, només van a la butxaca, ensorrem el capital. La pobresa creix, ningú no vol seguir esperant cap mesura prodigiosa que es faci tirar endavant. El futur no és com abans, tot és a les nostres mans, el veïnat convida a la revolució a tots els polítics artistes. Com encarem aquest 2013? Aquest 2013? Serà un any fantàstic, coneixerem bons músics. Sortiré al carrer, sentiré la llum del sol, o la pluja que més dona, recorrem el capital. Ja no em fa por. Ai, ai, ai. No em fa por mirar endavant. Cortet. Parets qui pensa, és un criminal que té idees diferents, és com un animal, qui no els legitima pot...